us porto un petit codi per poder validar una mica de dates de formulari. No és molt maco a nivell d'estils visualment, però això ja queda en cada un. Aquí podem seleccionar una data. Jo no he seleccionat res, ja li dono a reserva. Em diu la data inici no pot estar en blanc. Bé, vaig a triar una data, per exemple el 2 de juny. La data fi no pot estar en blanc. Molt bé. Vaig a triar el dia 1. Com veieu, la data final és superior a la data inicial. Això és una cosa que voldríem controlar. I ho controlem. La data d'inici no pot ser superior a la data de fi, d'acord. Però si ara fem així, i aquí triem el 2, per exemple, ara ja funcionarà. Tot correcte. Processant la seva reserva. Bé, si veiem el codi font, bé, primer cridem el jQuery UI. Són els plugins que utilitzem del DatePicker venen d'aquí. Llavors, bé, carreguem una mica d'estils, carreguem el JavaScript de jQuery, carreguem el JavaScript de jQuery UI. Això sempre serà així per vosaltres, sempre serà així en el vostre exemple. Veig que no ho he alineat del tot bé, això. Bé. Llavors, bé, anem a mirar. El codi de la pàgina és molt senzill. Inclús el que vaig a fer és alinear-ho una mica així, perquè ho veieu. La data inicial és un paràgraf i després hi ha un input text amb l'id datePicker from. I hi ha un altre amb l'id datePicker2. I quan fan un clic a l'esdeveniment onClick, creem la reserva, la funció reserva. Llavors, bàsicament, quan està carregant la pàgina, quan carrega fins aquí, aquest script comença a definir això. Això és de jQuery, dirà, d'acord, sobre l'id datePicker from, implementes datePicker i mostra'm la setmana sí i el primer dia és l'1. Sobre això hi ha la documentació a la plana que hem vist abans. A veure, l'he minimitzat ara i s'ha anat a Roma. A veure si la puc repescar. Ja, sí, aquí. La pàgina de jQuery del DataPicker, doncs podeu veure documentació, podeu veure exemples. Es pot fer coses com seleccionar un rang de dates. Jo ho he fet manualment. Es poden fer moltes coses i això us ho podeu mirar vosaltres. La documentació d'aquí és bona. Mira, està bé. Per exemple, aquí es pot... Ups. Bé, no ha funcionat massa. Ara. Clar, és que aquest quadre és massa petit. Bé, però aquí està mostrant 3 mesos, el qual és interessant. És a dir, es poden customitzar coses. Així sí que funciona amb el mouse. Es poden customitzar coses. I marca en groc el dia d'avui. Fantàstic. Bé, això ja és la seva plana. Podeu mirar-vos la documentació per millorar el tema. Llavors, bàsicament el que fa és això. Aplica sobre datePicker from el datePicker amb aquestes propietats i sobre datePicker2, que és l'altre input text, aplica també un datePicker amb aquestes propietats. I la funció reserva que he definit el que fa és que sobre el selector selecciona l'objecte ID datePicker from, l'objecte amb ID datePicker from, i quan fa datePicker getDate, el que està fent és que ens tornarà un objecte del tipus JavaScript date. Llavors, la gràcia que té això és que podem comparar després molt fàcilment, per exemple, si la data inicial és més gran que la data final. Això és una característica que implementen els objectes date de JavaScript. Però també podem mirar si dateFrom és null, és a dir,
Si no ha pogut generar un objecte a partir d'això, doncs vol dir que és que no han seleccionat una data. I això sabem que no han seleccionat una data, doncs podem dir alert, la data d'inici no pot estar en blanc. I retornem perquè no continuï executant. Aquí validem igual si l'objecte date2 s'ha pogut generar, és a dir, que no estigués en blanc, i si estava en blanc, anunciem que la data de final no pot estar en blanc. També podríem capturar el dia, el mes i l'any independentment. Bàsicament, això és així. Bàsicament amb aquestes crides. Get date, get month i get full year. I aquí bàsicament finalment comparem si la data d'inici és més gran que la data final, llavors mostrem un missatge d'error i sortim, i si tot ha anat bé, doncs diem tot correcte, processant la seva reserva. Com veieu, és un codi senzill però efectiu que podeu utilitzar a les vostres planes web. 1, 2, reserva.